La segona prova de la temporada de la Copa del Món de Cross Country es va disputar a la localitat alemanya d'Albstadt. Com ja ve sent habitual, es corren dues curses. Una divendres en un circuit molt curt, més explosiu, i una segona que puntua més a la general sobre la distància olímpica. En fèmines va dominar des de la primera volta l'australiana Rebecca McConnell, que tot i que es va veure superada a la tercera volta per la sueca Jenny Risbets, finalment va recuperar el liderat i es va imposar amb autoritat. Segona victòria de la temporada per a l'australiana, que es consolida al capdamunt de la general amb un bon coixí de punts d'avantatge. En homes es van viure unes primeres voltes frenètiques, amb ritme i diversos canvis al capdavant. Fins que a la volta 3, el britànic Thomas Pidcock va decidir fer un canvi de ritme que li va permetre posar-se al capdavant amb un sòlid avantatge. L'interès es centrava en la lluita per la segona posició, amb un grup de 4 en la que hi va haver molts avançaments i fins i tot alguna punxada. Al final, victòria còmoda per a Thomas Pidcock, amb segona posició per al suís Nino Schurter i tercera per al romanès Vlad Tascalo. Cal destacar la cinquena posició de l'andalús David Valero. La propera prova es disputa a la localitat txeca de Nové Město na Moravě.